portat una còpia amb el segell, si ho veu, que és el mateix. Ah, és el mateix, doncs? Sí, sí. No és que en tenim de preparar per si a cas, doncs molt bé. Molt bé. Quantes còpies són? Veig que n'ha fet 3, una per tu. Espera't, deixa'm mirar. No, perquè Dues. després hi ha l'altre. Vale, 2. Si anem primer al conveni? Sí. Els laterals o a baix? Lateral, eh? Laterals. Siempre está en mi corazón el hechizo de tu amor. Es caricia y desazón, es inquietud y dulce ardor. Siempre está en mi corazón el encanto de tu voz, de aquel melodioso son de tu cantar arrullador. Quin tocaria primer? En mis noches al soñar vienes tú para calmar Signatura i l'altre i jo. el dolor que me quedó de nuestra cruel separación. Siempre, siempre yo te espero en el recuerdo prisionero, el hechizo de tu amor. En aquest sí que estàs tu, Albert. Siempre está en mi corazón. Sí, acostuma. Ai, molt bé. No vaig aclarir per fer. Sí, és fàcil. Ah, sí. Deixa'm que vaig aclarir. Aquest també no? Siempre, siempre yo te espero del recuerdo prisionero, el hechizo de tu amor siempre está en mi corazón. Entenc que és una solució. Siempre está en mi corazón el hechizo de tu amor. Es caricia y desazón, es inquietud y dulce ardor. Sí, no, ja, a vegades t'ho deixen l'espai molt clar. Ja, no, I a vegades no passa res. El encanto de tu voz. Que si no te vaig te'l firmaré baix. No, si he signat abans perquè jo he signat abans. Ah, jo que som allà dalt, Jo també. Tu cantar. He signat abans, sí. Sí. Que n'hagués d'espècies Noches al soñar. Llavors que m'entrega Para calmar del sec. el dolor que me quedó de nuestra cruel separación. Siempre, siempre yo te espero el recuerdo prisionero, el hechizo de tu amor. Aquí hem de signar alguna cosa, no? Siempre está en mi corazón. Vinga. Sí. Mira, massa espai. Deixem les coses, Francesc, que farem el canvi. Ens dona un Doncs molt paper. bé. La xifra és la correcta, eh? Home, tinc que això, revisar. Doncs mira, amb molt de gust, Molt bé. enllirem les claus. Claus modernes, eh? Aquí. Val? Perfecte. Molt bé. Vols una encaixada? Sí, home, i tant. Veiem.
Molt natural. Esteu ja? No, i expressar que estem molt contents, que entenem que és un moment històric per Cabrera de Mar, que és el resultat de molts anys de negociacions i de bona entesa, i que sort d'aquesta bona entesa que sempre hi ha hagut, perquè d'entrebancs ja ens n'hem trobat pel camí. Per tant, gràcies a tothom que hi ha participat i que ha fet possible que arribem a aquest punt, que servirà perquè Cabrera d'aquí poc tingui una sala de teatre polivalent i perquè alhora doncs, millori força el que és el centre urbà i recuperem part de la memòria històrica de Cabrera, rehabilitem el centre històric i permeti que tingueu un edifici una altra vegada com Déu mana. Per tant, molt contents. Molt bé, doncs moltes gràcies. Molt bé. No vull parlar més. Doncs... Perquè si parlés... Penseu, ara ja has tallat ja o no? Talla. Bueno, jo veig la llum encesa. No,